I un policia i un home han resultat ferits avui en un tiroteig en la catedral de Berlín. L'incident ha passat avui a hora baixa a l'illa dels museus de la ciutat, una zona molt concorreguda pels turistes, quan la policia ha disparat contra un home sospitós. Segons declaracions policials, la gent ha obert foc perquè, ha dit, un home ho estava tirant tot pel terra al seu pas. La gent està ferit i l'home ha rebut un tir a la cama. La policia demana calma als ciutadans i s'ha iniciat ja una investigació sobre els fets.